Estem ací en Sueca, en el Museu Joan Fuster, perquè avui es fa un homenatge a este famós poeta sueca amb una projecció d'un audiovisual, imatges i paraules, i també de la inauguració de l'exposició Fons d'Art Joan Fuster, una visió inèdita. Ens ho conta millor el regidor de Cultura, com estàs? Hola, bona nit, molt bé. Conta'ns, una visió inèdita, què té d'inèdit aquesta exposició? Pues esta exposició és completament inèdita per a la majoria del públic perquè és una exposició que guardàvem nosaltres al fons particular del museu. Estava guardada, estava catalogada, estava ben conservada, però no estava oberta al públic. Estem parlant de l'exposició personal de Joan Fuster, que s'havia intercanviat en altres autors, com puguen ser artistes, com puguen ser autors o escriptors, i que al ser particular d'ell no estava oberta ni al públic per a consulta ni per a gaudir-la veient-la o tal. Per tant, hem volgut aprofitar el centenari per a donar a conèixer a tot aquell que vulgui passar-se per ací aquesta exposició, que és el fons privat de Fuster, i estem parlant d'obres tant artístiques gràfiques com artístiques manuscrites, obres d'art molt valuoses econòmicament, perquè són autors molt bons, de molt de renom, de molta qualitat, i per lo tant hem tingut que fer un seguro i tot especial perquè és una exposició molt valuosa. I a banda d'aquesta exposició també anem a gaudir ara d'una projecció. Què conta aquesta projecció? Aquesta projecció és un audiovisual que hem volgut preparar per enguany, per a l'any Fuster, en el qual ens conta un poquet, ens engloba el que és el Museu Fuster ací, al carrer Sant Josep, en Sueca, el que fem des d'ací, la importància i la rellevància que té per al nostre poble, englobant-ho també dins de la història de Joan Fuster i Sueca. És que com és d'important Joan Fuster per a este poble? Parlar de Joan Fuster és parlar de Sueca, igual que parlar de Sueca és parlar de Joan Fuster. Jo ho dic així perquè són dues coses que una sense l'altra no serien el mateix. És impossible pensar en Sueca sense vindre al cap Joan Fuster, i és impossible pensar en Joan Fuster sense vindre al cap Sueca. Era un amor el que tenia aquesta persona pel seu poble, pese a que així va sofrir dos atemptats, però ell sempre ha tingut en la seva memòria, en la importància que tenia ell, el seu poble per a ell, la va deixar palesa sempre en les seues obres, en totes les que va escriure, i això el poble de Sueca ho sabem reconèixer i l'estimem per el seu llegat tan important que ens ha deixat. I de quan a quan podrem disfrutar d'aquesta exposició? Pues esta exposició estarà així, si no m'equivoco, estarà dos mesos. Estarà uns mesos així exposada. I després se n'anirà també a altres llocs, a comissariada per la gent d'ací, se n'anirà esta exposició a altres llocs a que puguen gaudir d'ella. Ja tenim peticions. Pues moltes gràcies, Vladimir. Ens quedem veient aquesta exposició de Joan Fuster, que sembla una, com bé han dit, una inèdita exposició.